Ni la pluja ni el fang van impedir que una gran afluència de joves ciclistes acudís a l'ermita de Sant Hilari a participar a la competició infantil de BTTs. Joves i petits es varen mostrar competitius en una cursa molt renyida i on els factors adversos, tant de terreny com de clima, eren molt durs. Tot i això, la jornada va emanar una gran esportivitat i es va dur a terme sense cap incident. Aquest any, el circuit variava respecte als anteriors, afegint imponents baixades i zones boscoses que molts dels participants, inclòs els guanyadors, van destacar com les més dificultoses del circuit. Hola, em dic Adrià Sánchez, tinc 14 anys, he quedat primer a la cursa. El tram que més m'ha costat ha estat el tros aquell de la baixada, que n'hi havia molt de fang, i entrenem bastant per aquesta cursa. A l'entren, bueno, no vaig entrenar molt, però quan vaig entrenar fort, aquí per al Castanyer i tot això. I després, a la part del circuit, la que més dura ha sigut la del bosc, perquè arribaves aquí patada i després al bosc et costava molt. En acabar les curses de les diferents categories, es passà a l'entrega de premis de la mà de Jaume Fort, regidor d'Esport de Cardedeu, Ovidio Cardona, president de BTT Viciats, i Marc Sant Jaume, secretari del club. Bueno, la carrera ha sido muy, muy discutida este día, ha sido muy fuerte, los críos han tenido muchos problemas por el tema de la lluvia, la carrera ha sido diferente este año, hemos hecho un poco más de rampas y la dureza se vio por la razón de la humedad que hubo, pero en general los niños lo hicieron todo muy bien. Esta carrera de Cardedeu se está convirtiendo en una tradición y realmente tenemos que estar muy, muy orgullosos de ella. I d'aquesta manera, sota el sol de després de la pluja, es va posar a fi aquesta especial jornada de ciclisme que de ben segur marcarà les trajectòries esportives tant dels guanyadors com de tots els que hi han participat. Amb el número 11, passant per línia.